Arenys de Munt es va publicar amb la Marató de TV3 i va organitzar un cap de setmana ple d'accions i activitats solidàries amb l'objectiu de recaptar els màxims fons possibles per la Marató d'enguany dedicada a la salut mental. Al final, gràcies a la col·laboració i solidaritat del poble, es van recaptar més de 1.900 euros.